L'estudi preliminar sobre el fracking fet pels tècnics de la Conselleria de Medi Ambient acaba per esborrar qualsevol dubte respecte a la barbaritat que suposaria permetre les prospeccions per al fracking a la província de Castelló. Per tant, entenem que al Partit Popular li s'han acabat definitivament qualsevol excusa per mantindre una postura ambigua davant d'aquesta qüestió i li exigim que d'una vegada per totes anunciï de forma clara que no permetrà de cap manera que es practiquin prospeccions per obtindre petroli per el mitjà de la fractura hidràulica a la província de Castelló.